Hola, soc Lluís Simón, soc metge adjunt del Servei de Medicina Interna, actualment un dels integrants de la unitat d'insuficiència cardíaca, i us vinc a exposar un dels projectes potser més prometedors del nostre servei, que es basa sobretot en fer una escora de probabilitat diagnòstica per amiloidosi transtiretina en fase preclínica d'insuficiència cardíaca en pacients que s'intervindran per síndrome del túnel del carp. I per què? Perquè l'amiloidosi cardíaca per transtiretina és una malaltia cada cop més prevalent. El seu curs, quan afecta el cor, és complexa, amb aparició ràpida de refractarietat al tractament i amb una supervivència molt baixa, d'entre 2 i 3 anys. La prevalença exacta es desconeix. Inicialment en estudis clàssics es deia que podia arribar al 25% d'afectació cardíaca en pacients de més de 80 anys, però no se sabia ben bé quins tenien insuficiència cardíaca premortem i no. Actualment, des del 2016, que es va validar la gamografia cardíaca, sabem que diferents estudis han determinat que entre un 13 o un 16% dels pacients amb insuficiència cardíaca de més de 60 anys poden tenir aquesta malaltia. També actualment hi ha diferents tractaments, entre ells el vaticini altafamidis, que han demostrat milloria pronòstica i que, sobretot, per tal d'arribar al diagnòstic, el que hem de tenir és una sospita clínica. Hem de saber les característiques clíniques a nivell ecocardiogràfic, a nivell electrocardiogràfic i també a nivell osteomuscular. De fet, una d'elles és el síndrome del túnel carpià. Aquest síndrome del túnel carpià, que ja hem dit que és una red flag, s'ha descrit entre el 30 i el 50% dels pacients amb amiloidosi per transtiretina i al revés. En tots aquells pacients que es van biopsiar en una cort danesa de més de 14.000 pacients, es va detectar que en el 10% dels pacients hi havia amiloide en el lligament. Per tant, l'objectiu del nostre estudi serà la validació d'un score de probabilitat diagnòstica per amiloidosi per transtiretina en fase preclínica d'insuficiència cardíaca, com ja he dit, en pacients que s'intervindran de síndrome del túnel carpià. Es durà a terme en 3 fases. La primera realitzarà un estudi observacional prospectiu, on es remetran totes les mostres del lligament a anatomia patològica. Els pacients, tots els que s'incloguin tant els positius per amiloide com els negatius, es fenotiparan i es descriuran les característiques. Aquelles que siguin significativament més prevalents seran aquelles variables que es determinaran a l'escore. La segona fase consistirà en la validació d'aquest score al nostre centre i la tercera fase serà la validació multicèntrica, on hi ha escrits a l'estudi Hospital de Bellvitge i l'Hospital de Sant Pau. Aquests resultats permetrien diagnosticar precoçment l'amiloidosi per transtiretina. De fet, hi ha estudis que diuen que aquesta afectació del túnel del cap apareix entre 5 i 9 anys, per tant farem un seguiment posterior al diagnòstic d'uns 5 i 10 anys per determinar quin és el seu pronòstic vital.